Anteriorment a Estrafolàrium. Què fas així? Espera't, em sembla que tinc un pla força estúpid. Estrafolàrium. Sí? Bona tarda, senyora. Inspector de merda. De merda? Sí, de merda, per servir-lo. És francès. Puc passar? Ensenya'm la placa. Sí, la placa. Però això és una caixa d'arròs vist. Sí, ara que ho diu. En vol un? Passi. Gràcies. Sisplau. Molt amable. Voldria prendre alguna cosa. Sí, un cafè estaria bé. Gladys! Aquí, l'inspector de merda. De merda? Per servir-la, el fred de merda. És francès. Molt bé. Perquè l'inspector de merda i jo podem parlar tranquil·lament. T'importaria portar-nos uns cafès? Ara mateix. Exòtica. No és d'aquí, oi? Sí, se m'ha donat, És portuguesa. Portuguesa. Tan bon punt l'he vist, m'he donat que hi ha molt més en ella del que es veu a simple vista. Nosaltres. Gràcies, guapa. Bé, anem al gra, senyora. Passava pel carrer fent la ronda quan m'ha semblat sentir trets. Trets? Sí, trets. Crits i trets, concretament. Primer els crits, després els trets. Doncs no sé què dir-li. Com no sigui la tele, La tele. he estat mirant Rambo 3. Oh, és una pel·lícula de merda. Doncs a nosaltres no ens agrada. Disculpi el malentès. Disculpi, vull dir que és una de les meves pel·lícules de capçalera. Ara entenc per què ha posat aquella cara quan entrava. No és que sigui un inspector de merda, cregui'm. Sóc el millor inspector que ha vist en la seva vida. Tinc un olfacte natural. Detecto els cadàvers a 1 quilòmetre de distància. Veig venir els crims abans de que passin. Que incòmode. Ara tinc una mica de vergonya. Es troba bé, La veritat és que no. Podria anar al lavabo. Sí, faltaria més. Està al fons a la dreta. Gràcies. Com està la cosa? Jo crec que no sospita res. Menys mal. Ara és al lavabo. Al lavabo? Sembla que ha millorat el servei, Un flam amb nata, sisplau. Buenas, tengo foc. No, no. No, no.